Hola a totes i a tots. Un mes més us volem explicar els principals acords que van tenir lloc en el ple, el ple ordinari de març. Particularment vull destacar tots els acords vinculats a l'evolució del pacte de ciutat, l'acord per la recuperació econòmica i social de la nostra ciutat. Dels quatre acords a destacar, el primer seria els ajuts a la contractació a empreses que contractin a personal indefinit, que serien ajuts de 4.000 euros més 1.000 euros suplementaris si es contracten a persones en risc d'exclusió. També un segon ajut d'ajuts a l'emprenedoria a persones que emprenen una nova activitat i ja s'estableixen com a persones autònomes, d'un màxim de 2.000 euros. També ajuts als sectors més vulnerables, més afectats per la Covid-19, com són la restauració, l'oci nocturn o totes les activitats vinculades a l'activitat física i als gimnasos, que aquí també obrim una nova línia d'ajuts directes. I per últim, també vinculats als ajuts a la restauració, vam aprovar l'exoneració de la taxa de terrasses durant tot l'any 2021. Esperem que aquestes ajudes contribueixin a pal·liar els efectes de la Covid-19 i a seguir contribuint a la millora social i econòmica de la nostra ciutat. Us deixo amb l'Oriol Bossa, el primer tinent d'alcalde, que us explicarà també altres acords. Al ple de març també vam aprovar el nou plec de jardineria i neteja d'espais verds de la ciutat, un nou plec amb el qual volem millorar la prestació d'un servei essencial per la ciutat, i és per això que vam dividir el contracte en tres lots: el de manteniment de neteja i espais verds de la ciutat, el lot de jardineria social i el servei de manteniment de les àrees infantils i elements biosaludables de la ciutat. Amb aquest nou contracte pretenem seguir estant a l'alçada de les expectatives d'un servei com aquest, millorar-ne la planificació i reduir el temps de resposta davant de les incidències. Volem seguir impulsant la jardineria social i donar suport a les persones amb diversitat funcional, i finalment perseguim introduir mesures d'adaptació i mitigació del canvi climàtic, afavorir la biodiversitat, introduir tecnologies més respectuoses amb el medi ambient i finalment implementar el pla director de l'arbrat i, en definitiva, un seguit de mesures que portin a una millor naturalització de la ciutat.